Afirmativamente sí. Això s'ha de modificar una miqueta i fer actualitzar als temps actuals. Doncs perquè sí, perquè penso que tot el que sigui innovar i millorar és constructiu. Jo per lo que veig per Europa que tenen estadis molt més macos que els nostres i no ens podem quedar enrere amb tot això, no? I per mi és el moment. Hi ha molts accessos que són deficients. El tema d'ascensors, de mobilitat, és molt, per la gent gran sobretot, està molt obsolet. Anava a votar, sincerament, en contra per tot el que està passant i amb aquesta directiva. Però traient la directiva a part i pensant en nosaltres com a socis, he votat que sí. Que no, votaré que no, i a més em sembla molt malament que la directiva digui que si surt que no, igualment els diners es gastaran per fer reformes al Palau o al Ministeri. Em sembla de molt poc sentit. I a més trobo que és una junta que no està legitimada i que tindria que fer eleccions ja. Votaré que no perquè bé, hi ha un parell d'assumptes com el tema del cognom de l'estadi que no em semblen prou bé i trobo també que la junta directiva actual no és poder la que hauria de dur a terme aquest projecte. He votat que no. Jo crec que fa falta un canvi a l'estadi, però no per aquest preu ni el té que fer aquesta junta que ja ha perdut tota confiança per part meva.